ja estic sortint de Ripoll, direcció a la Cerdanya, passant, això sí, per la Collada de Creus i a la baixada de la Collada de Toses. Després vull fer una incursió cap a Llívia, vull veure Llívia i acabar bé de Cerdanya. Així que segon dia seguit d'alta muntanya. Necessito un cafè. Avui no he pogut fer perquè he sortit abans que obrís el restaurant de l'hotel. I clar, no pots cafè, només un entrepanet. Necessito un cafè ja. Com noten que ja ve l'hivern, com noten que ja ve l'hivern, se'n van buscant altres paratges més calents, altres paratges. I sobrevolen deserts i sabanes i oasis cristal·lins. Avui em faré un segon esmorzar, tu. Ahir, com que aquest matí he sortit més d'hora de que abans que obrís el restaurant de l'hotel, i ahir al vespre vaig demanar si em podien preparar un entrepà i una peça de fruita per esmorzar i sortir d'hora. Doncs vaig conèixer la noia, la dona que m'havia de fer l'entrepà, i vam estar parlant una estona, i suposo que l'empatia m'ha fet un entrepà i ha sigut impossible acabar-me'n. Així que la meitat de l'entrepà que m'ha sobrat el menjaré per aquí i que coi, ja me'n sou un cafè, home. Avui festa, tu. Que el coll de la creueta requerirà energia. Que maco! Quina llum més guapa! Quin bon dia que m'estan regalant! Amb una sincronia en el viratge que només neix de l'instint. Mira els ocells, com noten que ja ve l'hivern, com noten que ja ve l'hivern, i una cançó que reconeix. Quan veig això em meravella pensar les condicions de vida de la gent que habitava aquestes construccions, siguin capelles, siguin granges, sigui el que sigui, masies. Quina duresa d'anys que tenen aquestes construccions. Mare meva, que passada. Aquí perdut al mig del no-res. Una emergència puntual, i tot i que ja vaig d'estar per casa, creu tota la ciutat. Al tanto els cims que ja es veuen per aquí al davant. Hosti, no sé de quin deu ser aquí. És el Pedraforca. Mira els ocells, ja han arribat, torna a ser estiu. Mireu, escolteu, escolteu. No se sent res. Estic aquí al mig del no-res des de fa quilòmetres. Ni cotxes, ni bicis, ni... No hi ha res de res, ningú, ni ara ja ni construccions. Fa una mica de canguelo i tot, Joder. I aquí davant, el Pedraforca. Quin paisatge més xulo. Això és Castellà de N'Hug.
què diu aquí? Coll de la Creueta obert. Vale. Encara bo, perquè em pensava que igual estava tancat per neu. Aquí a Castellar de N'Hug volia omplir els bidons i no trobava la font. Hi havia tot unes rampotes del 20% com a mínim. Rampes de garatge, aquí els carrers són rampes de garatge. I he vist una dona, una terrasseta en una casa, una noia, i dic, escolta, hi ha alguna font per aquí? Diu, sí, però entra a casa. Te'ls omplo aquí a casa. Un matrimoni així jove, amb 2 criatures. Torna a ser estiu, tots dos al llit. Lentament et vas adormint, a poc. I ara ve el moment que dius que em quedi, que aquest cop ho veus tan clar, que jo podria ser l'home que un dia et recollís quan surts de treballar. I jo que em sé al final de la comèdia, que casa teva he estrenat més d'un espai. A veure si em caigui a sobre. No m'equivoco, crec que he d'anar allà al fons. Allà a l'esquerra està la collada, la carretera, un punt baix, que deu ser la coll de la Creueta. Em queden uns 2 quilòmetres i mig, o 3. I després de la pujada, doncs ve la baixada. Àligues. No sé si s'ha vist amb la càmera, però hi havia un grup d'àligues per allà donant voltes. Devien tenir alguna presa o alguna cosa. Aquí dalt n'hi ha més. Ara que he fet de la Creueta, la carretera, mira com va, mira el cotxe. La passada. I les àligues aquí al davant. Que guapo. Aquí tinc uns companys ciclistes. A veure si em poden acompanyar una estona. Que vàrem fer-ho, volar tot pels aires, intentant-nos estimar. Que tu i jo, quan hem estat més feliços, és quan ens hem utilitzat. Amb premeditació, amb traïdoria i sempre amb nocturnitat. Et voilà, je suis en territoire français. A Catalunya, la cosa més curiosa. I toca el cel amb la mà, i toca el cel amb la mà. Fuinets i palmits som amics de la terra, de les llanyes i les festes populars. Vinc de Cerdanya, ja he arribat. La veritat
veritat és que al final d'etapa s'hi ve una mica dur. Sol ja pica, ja són 70 graus, i avui t'ha agafat tot el tram a Puigcerdà, hi ha molts cotxes, molt turístic, he passat allà, no l'he visitat. Ahir dia sí que he anat, però tampoc. He passat, hem fet les rodes i punto. No m'ha fet el pes, no he pogut estalviar. Però bueno, ja he arribat, tu. Aquí, això ni m'ho esperava, això és la recepció de Mindia, a Iber de Cerdanya. Oi, Miquel. Tornaran a baixar i toca el cel amb la mà, i toca el cel amb la mà. Amb pit i collons ja l'hem descarregat. Som amics de la terra, de les gralles i les festes populars. Ningú ens n'arrencarà si fem pinya, fem folres, manilles, abraçats ens trobaràs. Som amics de la terra, de les gralles i les festes populars. Ningú ens n'arrencarà si